Un poble i les persones que hi viuen no poden ser aliens a la terra que els envolta. No estan deixats caure en un lloc perquè sí i ja està. Quan alcem la mirada més enllà dels nostres peus, descobrim al nostre voltant muntanyes, valls, horts, rius, construccions, camins, séquies. I cal entendre que totes aquestes coses, amb el pas dels anys i amb totes les generacions de persones que hi han viscut, han anat configurant el nostre paisatge i la nostra cultura fins com ens ha arribat en l'actualitat. Cocentaina, al cor del territori diànic, esdevé un testimoni callat, però lúcid, d'aquesta convivència entre la natura i l'acció colonitzadora dels espais per les persones. Els exemples són molts a la nostra comarca, i en aquest projecte d'innovació educativa volem acostar-nos a un d'ells, el tren dels anglesos. A finals del segle XIX, una companyia anglesa va construir un ferrocarril que unia Alcoi amb el port de Gandia per al transport de matèries primeres i de productes industrials d'aquelles comarques, principalment tèxtil i siderúrgics. Conegut com el tren dels anglesos, aquest ferrocarril va funcionar fins l'any 1969. El ressò del tren encara s'escolta a les estacions per on passava: Gandia, Almoines, Beniarjó, Potries, Vilallonga, l'Orxa, Beniarrés, Gallanes, Muro, Cocentaina. Un moment, heu de saber que al nostre institut s'arriba pel camí de l'antiga via del tren i si el continuem, arribem al Coll. La idea inicial del projecte és convertir aquest antic camí de ferro en un punt de partida d'aprenentatges que ens permeta treballar amb el nostre alumnat des dels diferents punts de vista que totes i tots nosaltres podem aportar a les nostres assignatures. A la motxilla duem els objectius de l'Agenda 2030 de Desenvolupament Sostenible i ho fem amb un projecte conscient de l'actual situació sanitària provocada pel Covid-19, que proposa un àmbit de treball a l'aire lliure i uns instruments de sostenibilitat perfectament compatibles amb les indicacions que des de les autoritats sanitàries ens estan indicant. Al nostre costat caminaran institucions i associacions que ja ens han avalat en el nostre projecte, així com altres centres educatius que també hi col·laboraran. I en el pas a pas estan les propostes didàctiques que ens faran créixer en el camí. Creació de biciitineraris, d'itineraris de biodiversitat, matemàtics, artístics o històrics, recollida de materials orals, audioguies, pàgina web, xerrades. Construirem bicicletes a partir de material de rebuig i en farem difusió en programes de ràdio escolar o estudis de mobilitat sostenible. La comunitat educativa de l'IES Pare i Arques de Cocentaina intentarà, amb aquest projecte, ser conscient d'unes realitats que ens envolten i treballar d'una forma activa i conscient per una societat i un territori més responsable i sostenible.